La comunitat educativa de l'Escola Mediterrània està amoïnada per la continuïtat del centre, que va estrenar edifici el 2013. Als pares els preocupa que l'escola d'una línia desaparegui si finalment s'acaba fusionant amb altres centres del barri per fer un gran institut escola. Unir els tres centres educatius públics de la Barceloneta, que són les dues escoles de primària, que és Alexander Galí Mediterrània i l'Institut Salvat Papasseit. En un mateix equipament que no sabem quin seria, però ja ens deixen clar que no seria el de la Mediterrània, que fa 6 anys que es va inaugurar i que és fruit d'una lluita veïnal. Les famílies dels 190 alumnes del centre no volen renunciar a un model educatiu que consideren fonamental per al barri i per això ja han iniciat accions. Hemos pedido reuniones con el consorcio, hemos pedido reuniones con la Conselleria d'Educació, hemos pedido reuniones con la Conselleria del Districte, estamos juntando firmas por Change, que ya tenemos más de 3.000 firmas hechas, y un poco vamos a ir moviéndonos en función de lo que vaya sucediendo y cómo vayan pasando las cosas. Des del Consorci d'Educació asseguren que estan analitzant la situació a la Barceloneta per fer la millor oferta per al barri. També descarten per ara que hi hagi cap decisió presa i neguen que hagin comunicat el tancament del centre a la direcció de l'escola.